Bon dia, avui us parlarem de la rajola i en concret dels diferents gèneres de rajola en relació a la seva funció decorativa. Comencem amb el plafó d'encàrrec. Aquest tipus de plafó apareix durant el Renaixement, moment que també sorgeix la policromia, i comencen a haver una demanda d'aquest tipus de plafó que estan fets sota una demanda, és a dir, hi ha un projecte previ, i es té en compte qui fa aquesta demanda i el lloc on anarà ubicat. Per això són peces exclusives i d'un alt valor econòmic. Per aquesta raó també només estaran ubicats en llocs importants com puguin ser els monestirs, cases de nobles, etc. A continuació presentem els plafons de repertori. Són un tipus de conjunt de peces ceràmiques formades per unes 4 a 16 rajoles i a diferència del plafó d'encàrrec són un tipus de plafons estandarditzats. És a dir, arribem a un moment on hi ha una gran demanda d'aquest tipus de plafons i és fàcil accedir a ells. D'aquesta manera, amb aquestes grans produccions, es pot abaratir la producció del plafó de repertori i, per tant, és més fàcil accedir a ell. Per això ho trobarem de forma més abundant en diferents llocs, a diferència del plafó d'encàrrec. A continuació tenim les rajoles d'arts i oficis. Això són peces ceràmiques d'iconografia relacionada amb arts i oficis. Són bastant conegudes aquí a Catalunya i de fet molt valorades pels col·leccionistes, ja que habitualment el dibuix, la iconografia que tenen a dins té relació amb això, amb els oficis, la fauna, etc. Estan pensades per col·locar-se una individualment o bé en línia algunes d'elles. I finalment arribem a les rajoles de mostra, molt importants per nosaltres, ja que el Museu Can Tintoret és el primer museu monogràfic dedicat a la rajola de mostra. Però què és la rajola de mostra? La rajola de mostra són peces ceràmiques de producció abundant amb motius geomètrics. Aquest tipus de rajola estava pensada per recobrir grans superfícies. Però trobarem dos tipus, unes que són de motiu tancat i altres de motiu obert. Les de motiu tancat són aquelles que tenen un dibuix dins d'elles, ja conformen un dibuix. En canvi, les de motiu obert són aquelles que necessiten més d'una rajola per configurar un dibuix. És a dir, necessitarem 2 o 4 rajoles per configurar un dibuix.